Ciutadans reuneix unes 50 persones en el sopar de balanç de 2 anys de mandat com a partit a l'oposició a Terrassa. En l'acte, el grup s'atribueix, gràcies al seu suport, l'augment de la xarxa d'autobusos previst per aquest estiu i la millora de la neteja a la ciutat. També han aprofitat per criticar el PSC i la resta de grups municipals per haver donat suport als pressupostos i permetre l'augment d'impostos. Que nosotros no hemos venido aquí a hacer carrera política, que nosotros no queremos que se lleven un recuerdo precisamente de nuestras figuras, sino de las cosas que hacemos y de lo que aportamos a la ciudad. Estos últimos 8 años de gobierno socialista ha hecho que Terrassa sea una de las ciudades más endeudadas de Cataluña y de España. La resta de parlaments han servit per criticar la Generalitat per la seva aposta per la independència i reclamar noves eleccions autonòmiques. Con la labor de este gobierno que está descuidando absolutamente el trabajar por todos los catalanes, sean independentistas o no lo sean, y está centrado en algo que lo único que pretende, lamentablemente, es dividirnos. Tot i això, Ciutadans veu amb optimisme els pròxims 2 anys en els quals no es descarta per donar suport als pressupostos si es tenen en compte les seves esmenes.